I ara és el moment de l'entrevista al Despertador d'U Ràdio. Vinga, doncs ja arribem a l'entrevista, ja us ho havíem comentat, que entre tota la informació i notícies del matí també tindríem entrevista avui amb l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, per parlar del pressupost 2024. Àngel Miñana, primer que res, salutacions a tu. Molt bones, què tal? Que t'he tingut aquí fora del micròfon tot el matí, eh? Jo estic avui castigat. Me té castigat i quan fa així, llavors me dona entrada, me dona pas. Pues ja, Menys mal que ha vingut la màxima autoritat del municipi. Clar. I m'has deixat entrar, eh? Pues sí. Al final has hagut de trucar a l'alcaldessa per reivindicar que tu també volies parlar. Com quan els pares, saps? Pues he trucat a la mama. A veure ara què dius. Núria Ventura, molt bon dia. Molt bon dia. Jo no dic res, això mateix. Bon any nou. Bueno, ja vam dir-nos-ho el dia en si, en la celebració de les campanades a través d'U Ràdio, que per cert, deixeu-m'ho dir, va tindre molt de seguiment i molt d'èxit, Molt d'èxit. Tot el que... L'any que ve més. Va ser un programa de nivell. Exacte. Bueno, no sé si han sigut els Reis, si ha sigut Pare Noel, si ha sigut el tancament d'any, però Ulldecona ja té el pressupost del 2024 i avui, Núria, parlarem d'això, parlarem d'estos comptes aprovats, d'este full de ruta, no?, que al final és el que marca el fer de l'any, i que en este cas són una mica més de 8 milions d'euros amb el suport del regidor d'Esquerra, amb el vot contrari de l'oposició. Bueno, ara anirem a entrar una mica en tot plegat, en el debat, etc. Però m'agradaria grans trets que poguéssim fer com un titular, no? Estos comptes de 2024, què són, què suposen? Bé, al final els titulars sempre acaben resumint en una xifra, que és la del total del pressupost. Enguany, el pressupost de l'Ajuntament d'Ulldecona és de 8.891.500 euros. És una mica més baix que l'any passat, té un motiu molt clar, i és que l'any passat hi havien comptabilitzat les dues partides importants, una que encara continua en execució, que és la de la subvenció de 2 milions d'euros dels fons Next Generation per a rehabilitació d'habitatge. Per tant, estaven comptabilitzats tots al pressupost de l'any 2023, però són actuacions que continuen executant-se actualment i que continuaran durant els propers mesos. I després perquè hi havia també una partida d'inversió tant a ingressos com a despeses de 900.000 euros per a la residència municipal d'una altra subvenció que havíem demanat que finalment no se mos va atorgar, i per tant això feia que el pressupost de l'any passat arribés als 11 milions i pico d'euros. D'aquí la diferència d'esta baixada fins a arribar als 8.891.500 euros d'est any 2024. Dir també, ja que parlem de xifres, a mi m'agrada sempre posar en valor el que és la despesa ordinària, més que res perquè moltes vegades se parla de les inversions a fer, de les coses noves, i no es parla del que val mantindre els serveis públics i el funcionament de l'Ajuntament. El total del cost dels serveis públics per a l'Ajuntament d'Ulldecona és de 6.540.000 euros, és a dir, que tenim poc marge relatiu en ingressos propis per a destinar a inversions noves, però el manteniment de tot allò que anem fent i dels serveis que prestem, evidentment, valen uns diners. Per a que tothom tingui unes referències, la residència municipal, el funcionament de la residència municipal és d'1.293.000 euros. En aquest cas estem parlant tant d'ingressos com de despeses perquè el propi servei recapta aquesta quantitat per a que després pugui funcionar. Després hi ha 1.094.000 euros d'administració general, 790.000 euros de policia local, 663.000 euros de la recollida d'escombraries i neteja viària, 356.000 euros del funcionament de la brigada municipal com a partides més grans dins de l'àmbit dels ingressos, diguéssim, i de la despesa. En el que fa referència a les inversions previstes aquest any 2024, tenim una partida de 475.000 euros per a la millora de la xarxa d'aigua potable, una inversió que no la podem estudiar única i exclusivament sola, sinó que l'hem de veure en el context de diverses inversions que tenim previstes de cara als propers anys, en algunes subvencions ja demanades tant al Departament de Presidència com també a l'Agència Catalana de l'Aigua per a renovar tota la xarxa d'abastament i captació d'aigua potable, fer-la més sostenible, evitar pèrdues i, evidentment, intentar solucionar el problema de nitrats que arrastrem des de fa un parell d'anys. Després tenim 320.000 euros d'arranjament de camins, que és més o menys el que ens anem gastant cada any en alguna subvenció, baixes, la veritat. Sabeu que en aquest tema sempre hem reivindicat
que la necessitat de que les administracions que tenen els recursos econòmics ens facin arribar aquests diners als ajuntaments per a poder arreglar els camins. 167.000 euros de l'enllumenat al barri Castell, una vegada ja quasi acabat la renovació de l'enllumenat a Ulldecona, també als Valentins i al polígon Vall de Pins. Ara emprenem lo del barri Castell, Molí de l'Om, són els dos nuclis. Després també farem la redacció dels projectes de les Ventalles i de Sant Joan del Pas per acabar de completar la renovació de l'enllumenat i poder millorar, en aquest cas, tot el que fa referència a l'àmbit de la sostenibilitat, però també a l'àmbit econòmic. En els últims 2 anys hem comptat que ens hem estalviat uns 250.000 euros en el cost d'energia i per tant, la veritat és que és una dada molt destacada. 150.000 euros per a la primera fase de la pista coberta de l'escola, que és una inversió que anem arrastrant els últims anys, que va sortir d'un procés dels pressupostos participatius i que per falta, en aquest cas, de diners no hem pogut encara executar, i 100.000 euros dels pressupostos participatius que estan ara en fase de votació. Hi ha 5 opcions i la gent pot votar la que considera més important. A banda d'això, en partides de 100.000 o menys, tenim també l'adquisició de vehicles, la rehabilitació urbanística i enderrocs, parcs infantils que estan ara en procés d'adjudicació i altres obres menors. A més, per a tot això, Núria, també em consta que heu demanat un crèdit, no? I esteu a la recerca, evidentment, de més subvencions, una mica per compensar tot aquest apartat d'ingressos que necessiten diners. Jo vaig aprofitar el ple de pressupostos, també ho faig no només al ple de pressupostos, sinó que ho vaig dient, jo crec que és important que des dels ajuntaments aixequéssim la veu per a denunciar l'infrafinançament que patim. Tenim molt pocs ingressos propis i tenim moltes obligacions a fer front. Des de les administracions superiors no se resol ni el tema del finançament dels ajuntaments, al contrari, l'únic que fa al final és agreujar-se, perquè cada vegada se mos acaba adjudicant més competències sense els recursos necessaris, i com som l'administració més propera als ciutadans, al final el que fem és haver d'actuar en moltes situacions, abans parlava dels camins, per exemple, en situacions que no mos són pròpies, però que mos toca actuar sense tindre els recursos, i això fa que anéssim ofegats econòmicament. Per sort, l'Ajuntament d'Ulldecona, gràcies a la gestió que han fet aquests últims anys, la situació econòmica és bona, no tenim ara mateix cap deute, estem en un deute zero, gràcies, insistixo, a la bona gestió i a la cura que s'han fet en totes les inversions i en tota la despesa, però tot i així, en els ingressos que tenim, no tenim prou diners per a fer front a les necessitats que Ulldecona té avui en dia. Per això proposàvem en aquest pressupost un préstec, demanar un crèdit de 200.000 euros per a poder pagar aquesta part de les inversions que no ens ve subvencionada i que no podem fer-hi front en recursos propis. Dic en l'àmbit dels ingressos, que també estem ara comentant, la part més destacada del canvi respecte al pressupost de l'any passat és l'increment extraordinari de la participació en els tributs de l'Estat d'un 22,5%, que són els diners que el Ministeri ens transfereix mensualment per a fer front als costos bàsics, diguéssim, del funcionament dels ajuntaments, a les nòmines dels treballadors, etc. I això, al final, també ens dona una garantia i una seguretat de poder funcionar en total normalitat. Molt bé. Si et sembla, Núria, entrem una miqueta al debat, no? I una mica i als suports, també. En aquest cas, per l'esquerra. Exacte, socialistes necessitava algun vot per tal de poder tirar endavant o abstencions, i en aquest cas va ser el regidor d'Esquerra, tal com deia Àngel Minyana, Alfred Parés, que per cert vam tindre també aquí a l'entrevista, una mica fent la valoració de tot plegat, el que va donar suport. Quan habitualment, o en anys anteriors de legislatura, una mica qui es tenia al costat era el Partit Popular. M'agradaria també que poguéssim fer una mica de valoració, no? En aquest cas, este canvi de suport i una mica com van ser les negociacions amb la resta. Bueno, jo crec que si fem una mirada atrás en estos últims mandats, tant el que l'anterior, és a dir, lo del 2000, este passat que estava en majoria absoluta, no l'anterior, ja havíem començat un sistema de negociació en els diferents partits, i en funció de les necessitats i de l'oportunitat del moment acabàvem arribant a acords en un o en els altres, inclús tenint la majoria absoluta com en l'últim mandat. I ara continuem de la mateixa manera. Estos pressupostos en la seva fase final han estat, no diria negociats, sinó treballats, perquè hem estat treballant de manera molt insistent en el grup d'Esquerra Republicana, que jo crec que va demostrar una responsabilitat important a l'hora de donar suport. Al final,
final és optar per la via d'una oposició constructiva, de saber des de la discrepància quins són els acords als que podem arribar per no perjudicar el funcionament del municipi, o optar per altres vies, com han fet altres grups polítics a l'Ajuntament d'Ulldecona, que en aquest cas no van donar suport en arguments plens de falsetats i de mentires, i jugant a la manipulació constant, tant pel que fa als números com pel que fa als titulars que de manera reiterada van llançant a l'opinió pública. Nosaltres continuarem treballant des de la serietat, des del rigor, arribant a acords en totes aquelles persones i aquells grups que tinguen voluntat de fer-ho. Ho comentava també en el passat mandat i insistixo ara, no només en els grups polítics en representació a l'Ajuntament, sinó que la nostra obligació com a govern municipal és arribar a acords en tanta gent com sigui possible fora també de l'Ajuntament, perquè al final l'Ajuntament no és un organisme que funcione d'esquenes a tot el poble, sinó que la nostra obligació és arribar a acords en entitats, en associacions, en el teixit industrial, en el teixit comercial i en tots aquells col·lectius de persones que treballen per tirar avant Ulldecona, que és al final el que ens interessa a tots. Ara que parlaves de l'oposició i d'algunes qüestions que es llancen a l'opinió pública, està per exemple per part d'Activem, que també van estar aquí a l'entrevista durant aquests primers dies de l'any, lamenten la manca d'inversió, sobretot al polígon, una mica que no comparteixen, no també prioritats. Què en penses? Bueno, jo crec que al final viuen a un altre món. Els números són els que són i l'Ajuntament té la disponibilitat econòmica que té. Evidentment que a tots ens agradaria poder fer moltes més inversions, abans ho he explicat, però 2 i 2 fan 4 i d'aquí no podem sortir. A més, és curiós que siguen ells mateixos els que fan aquestes queixes i aquestes crítiques de falta d'inversió quan són els que van presentar una esmena, en aquest cas, una al·legació a les ordenances fiscals que per l'únic que van servir va ser per entorpir el procés i per allargar el procés i per encarir el procés d'aprovació de les ordenances fiscals, que l'únic que feien era repercutir sobre els veïns i veïnes el cost íntegre del servei de recollida d'escombraries o de la tarifa de l'aigua. És a dir, que l'Ajuntament en això no té més diners, sinó que els diners que recapta simplement són per a pagar el servei. Per tant, diuen una cosa, després n'acaben fent una altra i a més demostren també una falta de coneixement de com funciona l'administració, quines són realment no només les prioritats del poble, sinó les possibilitats que té l'Ajuntament per a poder administrar els béns comuns. En este tema d'inversions estava el tema de l'Orfeó, del bar de l'Orfeó, que s'havia concedit una subvenció i que finalment no se realitzaran les... Esta és la seva predicció, jo no ho sé encara, perquè aquí encara no s'han acabat els terminis. El que passa que, tal com vaig explicar al ple, sembla que aquí hi ha gent que tingui una bola màgica que sàpiga què és el que passarà al futur. Per a qual cosa encara no està... No hi ha res decidit al respecte. En aquest cas, hi ha dues coses decidides. Aquest any, al pressupost de l'Ajuntament, hi ha una partida per a redacció de projectes i el que vam acordar entre les diferents forces polítiques era que encarreguéssim el projecte de remodelació de la platea de l'Orfeó per a saber exactament de quin cost estem parlant. Paral·lelament a això tenim una subvenció atorgada del Departament de Cultura de 150.000 euros per a fer unes obres que en valen 500 i pico mil. Per tant, hi ha una diferència important que no sabem si podem finançar en altres administracions o no. Evidentment, nosaltres fins a última hora no tirarem la tovallola. Estem insistint en diferents administracions per veure si és possible poder tindre aquests diners i poder tirar endavant l'obra. I d'aquí venia també aquesta denúncia de l'infrafinançament dels ajuntaments que comentava abans. És a dir, nosaltres podem fer anualment front a una, deixeu-m'ho ficar entre cometes perquè totes són grans, però a una gran obra, econòmicament parlant, però no a més. És a dir, no podem afrontar en el mateix moment la renovació de la xarxa d'aigua, d'abastament d'aigua, la remodelació del teatre, la pista coberta de les escoles, l'escola municipal de música, l'ampliació de la biblioteca i l'urbanització dels diferents carrers del poble o l'arranjament dels camins. Tot això, que en un moment m'acabo de gastar ja, no sé si 7 o 8 milions d'euros, evidentment no podem treure'ls d'un sol pressupost a l'Ajuntament i ho hem d'anar dosificant en els diferents exercicis. I del supercost de festes que també van estar parlant i recordo que també es va comentar a la sessió plenària?
Bé, en aquest cas barregen una cosa important, que són les festes que duren una setmana a l'any en la partida de festes. La partida de festes inclou no només les festes d'Ulldecona, sinó les festes d'Ulldecona i de tots els barris, inclou totes les activitats o quasi bé totes les activitats culturals que hi ha durant tot l'any a Ulldecona, que són moltes, i evidentment que tenen un cost important. Però la nostra aposta també és, en aquest cas, donar valor a tot el que és les activitats culturals com a motor de dinamització econòmica per al municipi i, per tant, més enllà de que en alguns moments puntuals com aquest any haguéssim de ficar una mica de barrera i dir no podem gastar-nos més diners dels que ingressem i dels que tenim, evidentment nosaltres continuem apostant per ajudar les entitats a muntar activitats i anar dinamitzant culturalment el nostre municipi. No és res diferent al que ha anat passant els últims anys. Hi ha algunes partides que sempre d'inici surten justes econòmicament parlant. Fins ara una era la de festes, l'altra també podia ser sempre la de la policia local o podia ser la de la recollida d'escombraries, que esperem a poc anar equilibrant i anar posant els números en ordre. A mesura que es va fent, no? Anar fent algunes modificacions i anar ajustant tot allò on fa més falta. Deia Alfred Parés a l'entrevista que va donar suport en aquest cas als comptes, però que hi ha com unes línies roges i que ells són oposició. Se garanteix que tot el que es va pactar se complirà? Evidentment, i a més jo recolzo aquestes afirmacions en el sentit que també vaig dir el dia del ple, hem treballat conjuntament la fase final de la redacció dels pressupostos des de la discrepància. Hi ha moltes coses en les que no estem d'acord. Nosaltres tenim molt clar quina és la posició que ens ha atorgat la ciutadania en el seu vot, que és estar al govern. Sabem que som 6 regidors, que per aprovar moltes de les normatives necessitem 7 vots, no 6, i per tant la nostra obligació és arribar a acords en les diferents forces polítiques, que podem estar d'acord en un cas concret i el dia després discutir per un altre tema. Per tant, res que no hagi passat, insistixo, en els últims anys, tinguéssim majoria o minoria. És que això és política, no? Bueno, crec que la gràcia aquí també està en poder estar d'acord en uns punts i nosaltres no, si no al final no existiria el debat. Sí. Més que política, al final això és la vida, no? La vida, evidentment, perquè això et passa als veïns també. I en la família, i en els pares, en tothom. Núria, esteu oberts a, ho acabes de dir ara, però te vull fer la pregunta, a poder pactar en altres formacions? Vull dir, esteu oberts a, en altres moments, arribar a consens en altres formacions? Sense cap problema, ho he dit al principi. Totes aquelles formacions que tinguen una voluntat constructiva de tirar endavant els diferents projectes que Ulldecona necessita, evidentment nosaltres oberts en pactar en tothom que sigui necessari. Això sí, nosaltres també tenim unes línies roges que no podem saltar, i nosaltres no entenem la política destructiva perquè sí, no entenem la política de la manipulació constant, de la mentira, de la infàmia, i per tant les nostres línies estan ben posicionades i ben clares. Molt bé, i més enllà de tot el que marquen els pressupostos, etc., una mica la voluntat d'aquest any que acabem de començar, quin és? Perquè sé que s'aposta molt, i ho vam comentar també a l'entrevista de Nadal, pel tema bueno, sent conscients d'un món més sostenible, d'anar cap a l'estalvi, cap a l'autosuficiència una mica, no? Tot això que potser sí que es marca, d'alguna manera en els comptes també, però bueno, són aquestes idees, aquesta manera de canviar el xip i d'actuar, que suposo que l'equip de govern i l'Ajuntament també vol posar en marxa encara més, no? Sí, jo crec que abans hem anat apuntant algunes d'aquestes línies que comentaven. El tema de la sostenibilitat és important, estem fent una feina importantíssima en la renovació i l'enllumenat, també la de la xarxa d'aigua, n'hem parlat fa un moment. Tenim alguns projectes que nosaltres anomenem de renaturalització de l'espai públic per a posar més verd i per a poder tindre al final uns estius una mica més agradables a la via pública, que són importants, i aquesta és una línia clara. L'altra és la reactivació i l'ajuda constant als diferents motors de dinamització econòmica del municipi, i aquí incloem no només la indústria o l'agricultura, el que són els motors tradicionals, sinó també el que parlàvem abans de la cultura o del benestar. Tenim uns serveis públics d'atenció a les persones en un nivell molt alt, molt destacable, tant a gent gran com a infància, que al final també creen ocupació i al final dinamitzen
dinamitzen tot aquest àmbit que pensem continuar apostant i gran, i evidentment en tot el que fa referència a la reurbanització dels diferents carrers i potenciació del nucli antic d'Ulldecona com un dels nostres símbols més importants de cara a futur. Molt bé. Àngel, tens alguna qüestió més? Bueno, però jo no sé si això és municipal, és el tema del transport, que en vam parlar i jo no sé com està aquesta situació a moments d'ara. Si este 2024 podrem vindre més sovintet a Ulldecona en transport públic? Jo crec que espero i desitjo que sí, tot i que m'hagués agradat que els Reis m'ho confirmessin i m'ho portessin com a regal, no ha estat així encara, però les últimes notícies que tenim després de les diferents gestions que hem anat fent és respecte al transport per carretera, que havíem demanat major afluència d'autobusos direcció Amposta i Tortosa Amposta Ulldecona per també enllaçar en els de Barcelona. Sembla que la Generalitat els ha inclòs al contracte programa i per tant a partir de mitant de l'any 2024 serà una realitat i esperem en aquest cas poder confirmar esta notícia i també evidentment aconseguir millores en el que fa referència al transport ferroviari que continuem treballant. Molt bé, encara estem tu què volies, un autobús en un llacet allà a la porta? Me sorprèn que encara a dia d'avui tinguéssim esta mancança, no parlo d'Ulldecona, parlo en general a les Terres de l'Ebre, una mancança bastant greu en transport públic, inclús arribar, parlàvem en 4 hores a Barcelona, és que estem bojos. 4 hores anant bé sense cap problema. Això, sense res. Si arriba, clar. Si arriba, això també. Bueno, crec que és un tema que sé que l'esteu treballant en els diferents ajuntaments, però que hauríem de, quan parlem d'eficiència, doncs això també és una altra, no? Si volem tindre que les nostres poblacions, que la gent cada vegada més està treballant a zones rurals, no a espais més aïllats dels nuclis com Barcelona i Tarragona, això és una manera de que puguen atraure més persones joves a crear llocs de treball, no? També en espais. Sí, al final, joves i grans, perquè la gent pot triar lliurement el lloc on vol viure i en quines condicions vol viure, però no per això ha de tindre menys oportunitats que el del costat. Nosaltres estem insistint tant en el govern de la Generalitat com en el govern de l'Estat en una cosa molt clara, que és que quan les administracions s'omplin la boca contínuament parlant de programes de repoblament o programes de recuperació del talent als diferents territoris per evitar que els municipis s'acaben quedant buits, esta és una política principal. És a dir, si tenim no només la possibilitat de fer arribar autobusos, sinó la via a la porta de casa, no podem no tindre un servei de transport digne que permeti a la gent d'Ulldecona, de la Sénia, d'Alcanar, de Vinaròs, dels nostres pobles, moure's en total llibertat per dins de Catalunya, per dins de València. I una altra lectura és que no podem tindre a Ulldecona una frontera física que limite la mobilitat entre el que és el sud de Catalunya i el nord de la Comunitat Valenciana, com ara està passant única i exclusivament en 4 trens que creuen per sentit i per dia el que és l'estació d'Ulldecona. Per tant, insistirem i continuarem picant pedra, com ho han fet des de fa molts i molts anys, en què la situació, lluny de millorar, ha anat empitjorant, fins que aconseguisquéssim, en aquest cas, els resultats que nosaltres esperem i poder donar un servei als nostres veïns, que al final és l'objectiu de totes aquestes negociacions. Doncs bé, vinga, mos se planteja un 2024 carregadet, segur que tindrem l'oportunitat d'anar parlant de com se va avançant, de molta feina que es va fent i que ho anirem explicant a través d'U Ràdio. Núria Ventura, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Aquí ens hem quedat en diverses cosetes importants i ho recuperarem a l'informatiu i evidentment anirem ampliant tot plegat. Gràcies per haver-nos acompanyat. Fins a la propera i bon començament del 2024, tot i que ja mos ho vam desitjar, que sigui un any ben profitós. Això esperem. Moltes gràcies, molt bon dia. Moltes gràcies.